Som al Passeig Colom de la ciutat de Barcelona. Ahir aquí, darrere, en aquest hotel, es va produir un robatori a un turista. Va ser una escena que va circular molt per les xarxes socials per la seva brutalitat. El que està passant a la ciutat de Barcelona és que està creixent una sensació d'inseguretat molt gran. De fet, s'ha incrementat en un 135% en els darrers 5 anys els robatoris. Això està quedant en mans de màfies. El que passa que a Barcelona, màfies estrangeres, evidentment, el que passa que a Barcelona, donat el discurs totalitari que ha imposat la partitocràcia, no pots parlar de delinqüència ni pots parlar d'inseguretat ciutadana perquè automàticament ets titllat de racista. Clar, com que els seus protagonistes majoritàriament són estrangers, t'acusen i et titllen d'això. Es veu que només podríem parlar de delinqüència si els lladres es diguessin Roger o Oriol. Però, en tot cas, en tota aquesta circumstància, aquí el que hi ha és una intencionalitat política molt clara. El que s'està intentant és que a la ciutat de Barcelona es creï una situació de desgovern, una situació de caos, una situació de desori, una situació on, quan no hi hagin turistes per atracar, les víctimes siguem els propis catalans. I qui té la intenció de fer això, evidentment, és Espanya. Espanya està avasada justament en generar conflicte a les seves colònies, conflictes d'inseguretat, per després venir i aleshores aparèixer com la gran salvadora. Però s'ha de parlar d'això, s'ha de parlar d'inseguretat, s'ha de parlar de delinqüència i s'ha d'assenyalar a la mala gent que fa aquestes pràctiques, sobretot per protegir a la nostra gent. I a més, com a contribuents, tenim tot el dret a exigir una seguretat als nostres carrers. Força Catalunya ho farà.